Tossa bonica, t'escau el nom de dona. Gira l'esguards i saltes de muralla de vers la vila vella. Mil anys gronxant a Lloret, a frec de platja rosa buscana, si ara roser platòric et veien els pirates. T'admirem, Blanc, no per la gosadia de la creixença que més ens enamora en Salguera, la Massaneta. Diuen vidreres que enyores les delícies que t'enjoiaven. Horta, jardí nodrici, grapats de terra fèrtil. Cruïlla eterna, Massanet i Massanes. En allunyar-se, els viatgers us guarden al fons de la mirada. Fogars, aboques amb el teu nom misteris d'origen màgic. Ets foc iniciàtic, llit de falguera terra. Com t'arrauleixes trona de la tordera dins la muralla. Surt Hostalric enfora, no hi ha tambors de guerra. Pau i bonesa, moixalleu entranyable, i qui ho diria que fores testimoni del manca fratricidi. Bé presumeixes, Breda, dels teus orígens de menestrala, del fang i la terrissa, que et són símbol i essència. Dolça i secreta, Riells, no desllengueixis, clara i serena, ets la nostra joguina, la filla predilecta. Ombra sinistra, Montsoriu, alta fita de velles lluites, merlets en agonia, penyora de la fima. Llacs i aiguaneixos, torrents en correntia, dolls secretíssims, riu de llocs, riu d'arenes, eren fonts compartides. Com un nenúfar nascut al si de l'aigua, t'hi reflecties, oh cils, tan satisfeta, un record, un miratge. Mare de l'aigua, tèbia, fumejable, caldes, provoques des de l'albor dels segles, desitjos i desficis. Com a germanes Vilobí, Vilalbina, albades núvols i la foscor que regna la crosa somorta. Joia remota, que sàviament conjures muntanya i plana. S'ha d'aturar Brunyola, el temps en el teu terme. Santa Coloma, mig fora la muntanya, mig a la plana. Ull de la roda augusta de terra salvagada. Cimnes al terra, farell sense lluerna, canora indòcil, pura senyal i guia del mariner en naufragi. Osó, que joca serena la clotada, que t'aixopluguen solemne Sant Gregori, Sant Benet sereníssim. La vall dels àngels, Carlemanya t'entona. Anglès, enyores la germana petita, la cellera perduda. Us agermana un mateix cor,
ter matinada. Si a bon matí clatia, a Sant Julià batega. Ovilla novell, em va sotreguejada, Amer, claudica la por del terratrèmol en la pau dels teus torxos. Susqueda, exhausta per l'àvida abraçada d'un ter frenètic, rebrota sota els cingles del fang i la bullola.